El Centre Cívic de Porqueres ha presentat la programació pel curs 2022-2023 amb algunes novetats. En total s'han previst 33 tallers, entre els que hi ha 19 propostes per a adults, 4 tallers infantils i les novetats d'aquest any, 6 tallers per a joves i 4 activitats per fer en família. Entre els nous tallers que s'han previst hi ha un taller de roller dance, que és de dansa sobre patins, un taller perquè els joves millorin el seu estil a la xarxa social TikTok, una proposta perquè els joves cantin i actuïn a l'estil d'Eufòria o un taller per a famílies d'acrobàcies de ioga aeri. Sota el lema Només el Cívic, busquem una mica presentar tots aquests tallers que només pots trobar al Centre Cívic per la seva estranyesa, originalitat, que ens caracteritza una mica aquest tipus de propostes, que les clàssiques i habituals del Centre Cívic que ja fa molts anys que portem a terme, però sí que intentem cada any presentar novetats i propostes diferents, com és el cas d'enguany. Sí que diguem que és una programació per tota la família perquè incorporem els tallers de Compartir en Família, una proposta que volem que sigui un espai de formació on hi hagin adults i infants al mateix temps, però alhora també hem fet una proposta que fins ara no fèiem, que era una adreçada ben bé a públic jove, de 13 a 18 anys, anomenat Teens, aquesta franja que estan a l'Insti, i una proposta totalment fresca, com fer coreos TikTok, una proposta similar al concurs d'Eufòria que s'ha fet a TV3, sense la part competitiva, però sí un espai per poder portar interpretacions musicals, amb el suport d'una professora, tot un seguit de propostes així diferents per joves. Aquest any també s'han programat més activitats al matí i a primera hora de la tarda. Concretament es podrà fer un taller d'exercici terapèutic, cistelleria, activitat de joc i criança per a famílies amb infants de 8 mesos a 3 anys i passejades de marxa nòrdica i millora de la coordinació, l'equilibri i la resistència. Les classes dels tallers anuals començaran el 19 de setembre per a tot l'alumnat i acabaran el 2 de juny pels tallers anuals d'adults, dels joves i pels familiars. Per la seva banda, els tallers anuals infantils acabaran el 22 de juny. Un cop acabats els tallers anuals, s'oferirà al Cívic a l'aire lliure, una programació de tallers i activitats que es duran a terme durant el mes de juny, pensats per aprofitar el bon temps i les hores de sol. Això és una novetat en el calendari. El calendari canvia, s'escurça un mes, no perquè volem treballar menys, sinó perquè al mes de juny farem una programació nova, que en direm el Cívic a l'aire lliure, amb la intenció de sortir del centre i aprofitar la bonança per fer propostes a l'aire lliure. I d'aquesta manera ens trobàvem que el mes de juny aquí el Cívic ja començava a ser molt carregat la calor, que és tan insuportable, ja al juny, i per això dèiem de fer propostes més a l'aire lliure i tallers pensats per gaudir en espais patrimonials del municipi o l'entorn natural. Tota la programació es pot trobar a la pàgina web del Centre Cívic de Porqueres, des d'on es podran fer les inscripcions a partir del dijous 1 de setembre a les 5 de la tarda. A banda d'aquestes propostes, durant l'any es presentarà una programació de diferents activitats que giraran entorn un mateix eix temàtic.